Gràcies pel teu exemple, per la teva cordialitat i per la teva amistat. No t'oblidarem. I cada quan esquim a processionar amb la preciosa imatge del Santíssim Crist de Montcambari, el tindrem present entre nosaltres. Com també tenim presents a tots aquells que ja han partit a la casa del Pare i que, igual que tu, també han format part d'aquest grup. Descansa en pau, amic Paco, i que el Sant Crist t'espere a la casa dels regnes d'ell.